Volem que Premià de Mar sigui un poble on es pugui viure i treballar amb dignitat i on trobar un pis no sigui una utopia. En els darrers anys patim una bombolla de lloguers i el govern ha fet ben poca cosa al respecte. De fet, només tenim un pis de lloguer social per un municipi amb 30.000 habitants. És tota una vergonya. Des de l'oposició, nosaltres en els darrers anys hem impulsat mesures per recuperar els pisos buits en mans d'entitats financeres per a la població i per multar els pisos turístics il·legals. Podem impulsar moltes més propostes, podem aconseguir una bossa de lloguer social públic, augmentar el parc d'habitatge social i contrarrestar aquesta bombolla de preus que patim actualment. A més, podem impulsar polítiques per fer que Premià de Mar sigui un poble econòmicament productiu i que no tothom hagi de marxar a treballar fora. Soc el Miguel i soc candidat de Crida Premiarenca a les eleccions municipals.